barata amb 43 cèntims. Elles, nascudes el 2002, ni han conegut la pesseta ni tampoc el TVO, la revista d'historietes còmiques amb més ressò d'Espanya. Avui la fullegen per primera vegada, coincidint amb els actes que Vilafranca de Bonany reta el TVO, una revista que, curiosament, va tenir lligams amb aquest poble de l'interior de Mallorca. I és que, durant uns anys, Tomeu Bausà Rosselló, vilafranquer nascut l'any 1876, edità el cèlebre TVO a la seva editorial de Barcelona, l'editorial Bausà. Amb el seu segell, sortia al carrer El Cuento Infantil TVO, l'any 1936. Després de la guerra, quan es vol tornar a reprendre la publicació del TVO que havia quedat interrompuda després de l'entrada de les tropes del Franco a Barcelona, en Buigas cedeix la capçalera amb Bausà. És a dir, el primer editor del TVO de la postguerra és en Bausà, l'any 41. Una col·laboració que acabà l'any 43 amb la mort de Bausà. Ha passat el temps, tant que es compleixen 100 anys del naixement del TVO. Amb aquesta efemèride, l'Ajuntament de Vilafranca ha considerat donar a Tomeu Bausà el lloc que li correspon. Que hagi estat un emprenedor cultural, empresarial d'èxit en el seu moment, que travessàs la mà per tenir aquesta aventura, en el cap i la fi, jo crec que és un fet considerable a destacar i que per ventura jo crec que Vilafranca havia de trobar el moment i ho han trobat amb aquests 100 anys del TVO. Una bona ocasió per recordar un altre illenc que participa en el TVO, el dibuixant menorquí Ben Ajam, creador d'historietes tan aplaudides com La família Ulisses o El Melitón Pérez.